No, del suïcidi, aquest curiosament és un dels meus preferits i un dels que menys no agrada, però menys em destaquen, no? I per mi és un dels meus preferits perquè, a veure, com he comentat, la mort, però ja sabeu en quin sentit parlo de la mort, seria el fil unitari. Aleshores, dins d'un conte que es titula Suïcidi, que comença amb una nota, un símil de nota de premsa en la qual t'està dient en Pepet tal, és un home de tants anys que estava en tal lloc, tal, i que s'ha suïcidat. I tu dius, suïcidi, ja que s'ha suïcidat, mira per què ho he de llegir si ja m'ho he dit tot. La gràcia, i per mi va ser aquesta, i jo m'ho vaig passar molt bé escrivint-lo, la gràcia va ser amb el joc que vaig establir des d'un plantejament estilístic. Per situar-vos, el conte s'inicia, tal com ha dit la Quima, en el terrat, a dalt de tot d'un edifici. Està en l'àtic, doncs a dalt de tot d'un edifici tens el presumpte suïcida. Està allà, mirant el buit i plantejant-se m'hi llenço. Perquè està pensant en com de miserable és la seva vida i tot el que li està passant. La qüestió és que s'ha de llençar al buit. Aleshores, la càmera baixa cap a baix de tot, cap als baixos, i amb això seria un cinematogràfic, jo no domino el tema, però seria amb un plànol vertical ascendent, en diuen, la càmera comença a pujar, i en aquest cas seria la càmera narrativa, comença a pujar amb un petit fil que va lligant pis per pis, explicant què va passant, aquests fragments de vida, que hi ha soroll, passen coses, va pujant fins a arribar a aquest suïcida, però entremig, mentre va pujant, en tot moment anem veient les reflexions i com s'està plantejant si ho faig o no ho faig. Perquè ben mirat, però és que està fatal. Bueno, sí, però no. I veiem com va pensant si tira endavant o no, i la càmera va pujant, i fins aquí puc llegir.